Anem a dibuixar un angle de 55 graus i a traçar la seva bisectriu. Primer de tot el que fem és dibuixar un segment i marcar un vèrtex. Un cop tinguem el vèrtex marcat, podem agafar el transportador d'angles i posar el punt mig del nostre transportador en el vèrtex creat. És molt important que el 0 del nostre transportador passi just per sobre del segment que hem creat. Fet això, podem mesurar l'angle 10, 20, 30, 40, 50, aquí al mig 55. I un cop marcat aquest punt, podem treure el nostre transportador i amb un regle unir el vèrtex del nostre angle amb aquest punt que hem creat. I ja tenim així un angle de 55 graus. El que anem a fer ara és a dibuixar o a traçar la seva bisectriu. Agafem ara el compàs, clavem la punta just a sobre del nostre vèrtex de l'angle i dibuixem un semicercle o dibuixem un arc que talli el nostre angle. Un cop tinguem aquest arc dibuixat, veiem que ens ha tallat el nostre angle per dos cantons, formant aquí un punt que podrem anomenar A i un punt que anomenarem B. El punt A i el punt B són els extrems d'un segment que nosaltres podem dividir per la meitat. Ja hem après que la mediatriu aquest segment que ens queda aquí, podem traçar la seva mediatriu. D'acord? Per això podem agafar el compàs, el clavem en un dels seus extrems i amb la mateixa obertura que tenim, o si no, una altra obertura, dibuixem dos arcs. El primer arc des d'aquí i, molt important, ara, sense moure l'obertura del compàs, anem a l'altre extrem, el clavem en aquest punt i dibuixem un arc que es creui amb l'altre que ja teníem. Molt important, en aquest pas no toquem l'obertura del compàs. Un cop tenim això, podem treure el compàs i ara amb un regle unim el vèrtex del nostre angle amb el punt de la intersecció dels dos arcs. D'aquesta manera, el nostre angle queda dividit en dues parts iguals a través de la seva bisectriu.